La gata de l'avi ha tingut gatets. Quan els gatets ja podem viure sense la seva mare, l'avi ens diu: un dels gatets és per vosaltres. Tracteu-lo bé, diu l'àvia. Quan siguem a casa, diu el pare, triarem entre tots un nom per al nostre gatet. Visca! El gatet miola perquè té gana. Els miols són la seva manera de parlar. Li agrada molt emprenyar-se i dedicar llargues estones a llevar-se per aranyar-se el seu pèl. El nostre gatet cada dia creix més i quan tornem de l'escola ens saluda refregant-se a les nostres cames. Com que li agrada jugar tant o més que no a nosaltres, em fa molt tipus de córrer, empaitant una pilota. Els alimenta el seu plat, se'l menja amb delit. I també és feliç al jardí, perseguint qualsevol cosa que es bellugui. Quan veu el gos del nostre veí, erissa els pèls i corba l'espinada per escapar-lo. És molt fredelic i quan s'arregleix el seu llaç, nosaltres l'acompanyem al seu rondinella. Després s'estira, es posa ben arrepat al seu llaç de vinet i es queda ben adormit. És més dormilega. Un aplaudiment, si us plau.